Hola, caricús! Avui us portem un vídeo. Es tracta del vídeo de les 100 preguntes en 5 minuts. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Creieu que aconseguiré acabar el repte, caricús? Deixeu aquí baix els comentaris si creieu que ho aconseguiré o si no. L'Òscar és la persona que em dictarà les preguntes i està aquí darrere la càmera, o sigui que no el veieu, però pot saludar. Hola. He de dir que les preguntes que respondré són preguntes que em vau fer vosaltres per Instagram. Aquí us deixem el nostre Instagram, @familiacaricu. Em vau fer més de 100 de preguntes, però aquí n'hi ha 100 de les que no es repetien, perquè n'hi ha moltes que es repetien, així que hem intentat ficar-les una mica totes. Així que comencem el repte. Color preferit? Blau. Tens algun secret inconfessable? Sí. Descriu-te en 3 paraules. No sé! Passo. Guanyes diners a YouTube? No. Tens alguna mania? Sí, moltes. Beguda preferida? Coca-Cola. Ets feminista? Sí. Gat o gos? Gat. Cotxe o moto? Cotxe! Viatges amb vaixell o en avió? Servis, avió! Platja o piscina? Piscina. Fumes? Oh, i platja, també, els dos! No, no fumo! Quan et va venir la regla? Als 14 anys. Et cau malament algun youtuber? Sí. T'arrepenteixes d'alguna cosa? Sí. Cantant preferida? Genoa. Què és l'últim que has buscat a Google? Genoa. L'últim concert? El meu petit, ahir. Quin és el somni ara mateix? El teu somni ara mateix? Molts somnis, molts. A viatjar. T'agradaria casar-te? Ara mateix no. En Roc va a la guarderia? No. Saps dir no? No. A què tens por? Sí que sé dir no. A moltes coses. Nata o xocolata? Xocolata i nata. Segon fill? Potser. Quants fills voldries tenir? No ho sé. Quina tasca domèstica prefereixes? Cap! Estàs en algun grup de WhatsApp per compromís? Sí! Una fòbia? Les abelles, les abelles! Què faries si et toqués la loteria? Viatjar. T'agrada el sushi? No. I el surimi? Sí! Últim viatge en avió? Delícia. Últim llibre que has llegit? Los zapatos de Valeria. Quin és el teu youtuber preferit? Molts. Has vist algun youtuber en persona? Sí, el Fabio Cana. Última cançó escoltada... Ai, la Vero de Jocs Cucu. Última cançó escoltada a Spotify? Celébrate, de Miqui Núñez. Sèries o pel·lis? Sèries. T'has sabut mai greu trencar un porquet Guardiola si mai no has tingut cap? Mai no he tingut cap. Gust de gelat preferit? Xocolata. Quina és la teva cançó preferida? Moltes, ara mateix, el Pau Petit, allò vergonyós. Apple o Android? Apple o Android? Android. Dibuix animat de la infantesa? Doraemon. Quin número de peu fas? 37. Has dit alguna mentida l'última setmana? Sí. T'agrada viure a Sabadell? Sí. Quina fruita t'agrada més? El mango. Qui edita els vídeos? La Marta i l'Òscar. Estimes els caricús? Sí, molt! Saps dir quants vídeos teniu al canal? Més de 100. De quin equip de futbol ets? Del Figueres i del Barça. Lactància materna o biberó? Les dues, depèn del moment. Dormir o menjar? Menjar. Sol o ombra? Ombra. Youtuber o Instagram? Youtube. Entraries a Gran Hermano? No. Si tinguessis el llibre de la teva vida, llegiries al final? No llegiria al final. Hivern o estiu? Estiu. Hivern, estiu. Marxaries a viure a l'estranger? No. Sant Pere o Sabadell? Sant Pere. Quin dia va néixer la teva filla, l'Alba? Vinga, vinga. L'11 del 7 del 2003. Fred o calor? Fred. Tens carnet de cotxe? Sí. T'agrada Melendi? No. Quin és el teu viatge somiat? A l'Índia. Tornaries a viure a l'Empordà? Sí. El pitjor de la maternitat? No dormir. El millor de la maternitat? L'alegria. Quan d'una escapada a València? Ah, la Cassandra! Ai, pues muy pronto, espero. T'agrada comprar-li roba al Roc? Sí. De quin color és el cotxe de la Marta? No en tinc. Com portes el primer mes dels 30? Molt bé! El primer concert que vas anar? Primer, el d'en Raül. A truita de patates, amb ceba o sense? Amb ceba. Part natural o cesària? Depèn del moment, les dues, el que sigui millor. Quina és la teva botiga de roba preferida?
els radivarius. Teniu pensat canviar-vos de casa? No. Voleu més mascotes? No. Gelat o crep? Gelat. Quin és el teu famós preferit? Genoa. Zara o H&M? Zara. Kiabi o Seiya? Kiabi. Xandall o leggings? Leggings. On vas néixer? Sant Pere, Pescador. Biquini o banyador? Bueno, a Girona, a l'hospital, eh? Biquini o banyador? A les dues, ara mateix banyador. Quin superpoder t'agradaria tenir? Volar. Taló o sabata plana? Ah, sabata plana. Quin és el teu número preferit? El 8. Ah, no, el 8 no, el 2, el 2. Què dic jo? Si et haguessis sigut nena, com es diria? Aina. Notes, no, notes molt la diferència Aina, entre... Aina, diria Aina. Notes molt la diferència entre viure al poble o ciutat? Sí. Botiga que no t'agrada gens. Vinga, vinga. Mesca. Part del dia preferida? El dia. Aneu molt a la platja? Sí. Beveu molt alcohol? No. Nocilla o Nutella? Nutella. Motxilla o bossa? Bossa, bossa. Recicles? Sí. Menjar o beure? Depèn del moment, menjar o beure. Gelat o granissat? Creus que superaràs aquest repte? L'he superat? Ha anat superjust, per pocs segons, em penso. L'he superat! Em sembla que per pocs segons. No l'he superat! Per pocs segons. Jo no el superaré mai! Ha sonat a la 98, així em sembla. Que se fa l'encat! Ei, que no, alguna t'has entretingut. És una mica ràpid al final, perquè jo m'enrotllà... No, m'enrotllà no, però vull dir... No me sortien les paraules i tu avui se va dir... Espero que us hagi agradat aquest vídeo, Garicurs. Si us ha agradat, Òscar, vine. Vinc. Si us ha agradat, aneu a like i subscriviu-vos al canal de la família Garicurs. Adéu, Garicurs. En Roc tot just ha arribat a la vida. No s'imagina quin honor organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que has